i de quin és el seu procés i qui són elles i ells. En primer lloc, anem a veure el catàleg en digital. Val, el catàleg, així un poc millor, veritat, ressonava molt. Mireu, el catàleg és aquest, anem a passar la fulleta, Dani. Bé, també aprofito per agrair a tots els tècnics que han estat treballant tant en el muntatge, organització del projecte i definir-lo, perquè sense ells de veres que no haurem pogut fer tota aquesta faena. Genís, mil gràcies, Dani, Ferran, tots els que esteu per ací, sou imprescindibles i necessaris. Mireu, el catàleg serà aquest, comencem amb la introducció, crèdits, passem per favor. Val? Té uns textos. Jo, com a comissària, la meva tasca principal és triar els artistes i crear una narració de les seues obres i adaptar les seues creacions a l'espai expositiu, en aquest cas, el Palau. El Palau és molt xulo i el pati del Palau està molt bonic, però és un espai amb molta personalitat ja. Per tant, això ha sigut un repte. També és un repte quan, en aquest cas, cada creador i cada creadora tenen uns discursos i utilitzen unes tècniques diferents. Però bé, el resultat ha sigut molt satisfactori. En aquest cas, la forma de resumir allà el talent visible, aquesta primera edició, seria de referents natura i vivències. Són les coses que hem vist al nostre poble. Tenim a referents, Llorenç, Salvador, que Salvador és l'artista convidat, ara parlarem amb ell un poc més per conèixer-lo, Lola i Elvira, artistes amb una trajectòria ja consolidada. Tenim molt present la natura amb les escultures de Salvador, amb Alba, Robert, i les vivències, aquelles narracions de les dones, del dia a dia, del que passa al poble, en el cas d'Himna. Hem de també nomenar a Rosario, que no ha pogut vindre avui, però ens ha escrit que li feia molta il·lusió, però era impossible, que ella també participa en uns dibuixos. I bé, ja podreu llegir-ho amb més tranquil·litat. Així es parla de moltes coses, hi ha molts conceptes que volíem expressar. La importància d'una activitat com aquesta, la necessitat que els ajuntaments o ja és que alguna institució que ens acull, que ens doni un poquet de suport i que ens ajudi a mostrar el que podem fer. A veure, Dani, passa. Vale. Doncs això, i al final de tots els beneficis que ens pot aportar la cultura i saber que hem d'estar orgullosos de qui som, conèixer què és el que fem i també saber-ho connectar amb els discursos que hi ha més enllà, en àmbits més elevats i que podem formar part dels discursos contemporanis. També contem amb un text d'Irene Ballester. Hola. Bé, Irene també va per esta línia, ara ens parlarà un poquet més, d'acord? I ara anirem un poquet desgranant el contingut del catàleg. Per a no enrotllar-me molt, Irene també també recalca la importància d'una proposta d'esta en la perifèria, allunyada o més enllà dels nuclis culturals, que estan molt bé, però nosaltres com a poble també podem ser generadors de cultura i hem de conèixer la nostra cultura, i també de la importància de la cultura en una situació com l'actual, que la Covid-19 ens afecta a tots, però també ens afecta molt especialment als artistes plàstics i visuals. Passa, Dani? Vale, podreu llegir, passa? Vale. Després contem amb un text de Llorenç. Tots els que estem així el coneixem i coneixem la història. Ara passarem a parlar amb ell un poquet més, però Llorenç és un text dedicat al poble, a les seues arrels i a la seua estima. I ell parla la relació en el festival, la relació amb haver-se criat així i tot el que suposa haver organitzat actes i la seva pràctica artística vinculada al poble. Passem, per favor. Vale. A continuació, veiem les obres dels artistes. Passa. Vale. Com veieu, tots segueixen una estructura.
En primer lloc, ens presentem a l'artista, la vinculació al poble, la seva trajectòria i què és el que fa. Això és de forma molt, molt resumida, d'acord? Heu de llegir molt atentament cada un d'aquests paràgrafs perquè és la forma de conèixer-nos. D'acord? Passem. També tenim a Salvador. Ja us he dit un poquet que Salvador, com bé sabreu, no és d'Aielo, però és l'artista convidat de la comarca. Ara entrarem més. Salvador té una llarga trajectòria, té una aposta molt ferma per la cultura a la Vall d'Albaida, en la creació de l'espai cultural al Filaner, i això de veres que és d'agrair i no tindrem mai prou paraules per a dir com de beneficiós és este espai que ens ha donat tantes possibilitats. Passem, ara entrarem. Lola, el Premi Nacional de Disseny, doncs bé, així també expliquem un poquet la seva trajectòria. No vaig aprofundir molt perquè preferís que siguin cada un d'ells els que ho diuen. Passem. Tenim a Elvira, que d'Elvira també la coneixem, sabem que té una exposició permanent i així hem posat la seva última creació, que és expressament per a l'exposició Aielo Més Cultura, Talent Visible. Es tracta d'un sopar a la fresca. Passem, per favor. D'acord. Clar, jo en aquest cas tinc una doble vessant. Soc la comissària, m'he encarregat d'organitzar tota l'estructura de l'exposició i tots els aspectes organitzatius, però jo també soc artista i bé, en l'exposició hi ha diferents obres que han anat fent durant aquests anys, algunes de les ferides del taller, i altres són fotografies vinculades a experiències del taller d'art, que ja podrem parlar un bon rato també d'aquestes. Passem, per favor? D'acord. Alba Parisi, les seues obres també les coneixem perquè han estat exposades al Palau i fa referències als seus records, a l'encontre i a la natura. Està molt bé, ara aprofundim un poc més. Anem a passar-ho ràpidament. Passem. Robert, en el nu 1. Una coseta que volia dir, a l'exposició hi ha moltes més obres, d'acord? Perquè hi havia que ocupar tot l'espai i que fora una cosa coherent i crear un recorregut. Així sols posem una de les obres, val? Una mostra, un testimoni, una presentació. Passem, per favor. Rosario, que no ha pogut vindre avui, però té exposats 6 pintures i dibuixos en relació a la seva experiència del Camí de Sant Jaume. Passem, per favor. I Imma Parisi, que Imma ja haureu vist que té unes històries, les seues històries narrades dels contes laborals i tenim exposada esta xicoteta llibreta en una vitrina i ens acompanya en l'exposició els relats escrits. Passem, per favor. D'acord, i a continuació, per a que quede de forma de testimoni, és les fotografies de la inauguració. Anem a veure-les breument, d'acord? L'espai, la gent mirant les obres. Passem. Un poc de lo mateix, de com va ser l'acte, com van poder estar mirant les escultures i les diferents tipus de creacions. Passem. Per supost van tindre la part de presentació i de representació institucional que bé, ha sigut imprescindible i són els promotors de tota esta història. I un poquet per acabar de la gent, del públic que ens va acompanyar aquest dia i que van compartir amb ells l'exposició. Fins ací el catàleg. Val? Fins ací el catàleg i ara el que anem a veure serà unes fotografies del dia de la inauguració i de l'exposició. Aquestes imatges les podreu veure després a xarxes socials, així que no us preocupeu ara, que les podreu accedir totes i tots a elles. I ara simplement estaran acompanyant-nos mentre nosaltres formem este col·loqui i comencem a parlar per a conèixer-nos un poquet més. I jo ara ja m'assente i... I vaig a... anem a començar. Vale. A veure, durant, com ja sabeu, hem fet unes... Ara ja funciona. M'escolteu bé? Sí.
exposició no és sols penjar els quadres i anar a veure's i saber de qui és este quadre i ja està. Això és una part fonamental, però no s'acaba així. Vos haureu adonat que m'està fent una sèrie d'entrevistes. Allà a Locam Televisió va publicar ahir la primera d'elles amb el concejal de Cultura, també estava jo, explicant un poc quina havia sigut la vinculació de l'Ajuntament i la importància d'un acte com este. Avui n'hem registrat un altre en la que han participat Irene Ballester i Llorenç Barber, d'acord? En la que m'està parlant de la relació entre la proposta que acaba siguent local, com se pot relacionar en altres propostes en altres llocs del país i també a nivell internacional. Un dels temes fonamentals sempre que parlem de producció cultural i de producció artística és el tema de la formació. Formació sí, formació no. En altres convocatòries ens demanen un currículum per a participar i en aquest cas no era una part fonamental. Si voleu, fem una xicoteta roda i anem dient quina és la nostra formació i expliquem un poc. Tens tu, Irene? Bé, no hi ha problemes, clar. Bona nit. En primer lloc vull agrair a l'Ajuntament d'Aiora de Malferit el bé que m'han tractat. Sembla que no se m'escolta, diu, sí. M'estan dient des del públic que no se m'escolta bé, o sí? Ja que deu ser la mascareta sí? I l'emitir per allà. Passa-te-la tu. Sí, correcte. Jo me lleve la mascara. Perfecte. Sí. El que estava... I, exacte, si voleu... Sí? Val, que estava dient des de que en primer lloc vull donar les gràcies a l'Ajuntament d'Aielo que m'hagin convidat. Jo soc Irene Ballester Buigues, jo tinc estudis d'història de l'art, després he fet un doctorat, a l'actualitat soc membre del Consell Valencià de Cultura, i el juliol passat Jussi em va cridar per telèfon per participar en aquest projecte. Jo a Jussi no la coneixia, havia estat en altres ocasions en Aielo i en el moment en què Jussi em va cridar i em va comentar aquest projecte tan interessant, jo immediatament vaig dir que sí, que participava, a més perquè també en els meus estudis treballem la perspectiva de gènere i jo si una dona em crida i em demana ajuda i em demana recolzament, sempre aquesta sororitat la tindran de la meva part. I em va semblar un projecte molt interessant, sobretot perquè sorgís des del que podríem considerar la perifèria. I parlo de la perifèria perquè jo també vinc des de la perifèria, jo soc d'una població de la Marina Alta, i em referisc a la perifèria com a centre, o la perifèria des del centre cultural artístic, que principalment és la ciutat de València. Des d'on es duen a terme les agendes culturals més importants, etcètera, etcètera. El que significa parlar des de la perifèria és que també els pobles han de ser centres artístics i han de ser centres generadors de cultura i generadors d'art, com és aquesta exposició on els talents del poble es fan visibles. Aleshores, en aquest sentit, a mi em va semblar molt interessant i he participat en un breu text on em sembla molt interessant, a més, relacionar el context en el que estem vivint amb la regeneració de cultura, sobretot perquè la cultura en aquests temps de pandèmia ens fa créixer, ens fa sanar, ens fa oblidar, és necessària i és un bé essencial per a la humanitat. Molt bé, moltes gràcies, Irene. Crec que estem d'acord amb tu i aquestes premisses són necessàries per a portar endavant un projecte com aquest, perquè si no, no acabes perdent-te per un poble, per una qüestió d'art contemporani, si no és perquè creus fermament en conceptes i en idees com aquest. Llorenç, vols parlar-nos un poc de la relació en el poble, de la formació? Tu què tal? Com t'ha vellit presentar-te? És difícil, és difícil. És difícil. El meu és un poquiu més complicat, perquè en el segle XX la vida artística i sobretot la vida musical ha canviat molt.
I la meva educació ha sigut deseducar-me. És molt complicat, però és més que dependre dels meus mestres, diríem de conservatori, jo vaig dependre en ma casa. I en ma casa, quan més m'agradava tocar el piano, un piano un Silverman antic, comparant amb els meus pares vivien en Versalles. Quan acaba la guerra se'n tornen aquí i el primer que fan és comprar el piano del Bar Bigot, que ja no servia de res, ningú el tocava. I això era el que jo vaig créixer en ell. Bueno, pues estava molt vellet. I vaig dependre d'allí, bueno, pues almenys a clavar els dits allí i tocar perquè ballaren i sobretot quan se n'anava la llum era quan més m'agradava tocar. Es nota que jo sense llum jo toco igual. Era aquesta cosa, jo era un nano de 7 o 8 anys. Bueno, pues sí, a partir d'ahí sí, vaig a un conservatori, vaig en el seminari de Montcat, n'hi ha un interès especial, perquè el clero sempre ho ha tingut, ha sigut l'amo de la música 10 segles, o sea, que feia falta i això m'aplegava a mi. Jo era útil tocant l'harmònium, tenia unes certes llibertats con tal de que jo tocara bé. I així m'aprofitava d'això. I anava al conservatori en setembre perquè en agost tenia altres coses que fer. I és molt difícil, quan creixes i veus que el món ha adelantat tant i veus, per exemple, el primer treball, el primer concert, el primer festival gros europeu que jo vaig poder-me escapar de casa, jo tenia 18 o 19 anys en Alemanya, en Darmstadt, vaig a un estreno d'un gran compositor, el veureu sempre en totes les històries del segle XX, en Stockhausen. I el concert se feia en una escola de Darmstadt, d'un poble, diríem, xicotet, o mitjà, diríem. I el gran divo del món estava davant de mi estrenant una cosa. I la cosa era el que ell deia música intuïtiva. I es posa els seus diríem, músics del seu grup, es posen a intuir una peça que ell diu. I ell es posa allí a dur en la taula de mescles a veure qui se sent més, qui se sent menys i es comença un poquiu a manosejar allò que el seu equip ho feia. I allò era un poquiu llamatiu. Però n'hi havia un allí que no era del grup, però estava allí tocant, li dien Reuchart, era un jueu de Londres que treballava en la veu. I treballava en la veu d'una manera, diríem, ara diguem, veu extendida o veu extensa. I llavors ell feia uns ronquits que ell arrencava des del cul cap a dalt i emitia i... Tot una orquestra que no és l'antiorquestra, diríem. I això era nou per tots nosaltres, sobretot en l'Alemanya on jo estava en Darmstadt. I a l'acabar l'obra, acaba l'obra, i segons va acabant, i tots es comencem a relajar-nos i a començar a aplaudir, i el Reuchart diu que no acaba. Diu que ell no li mana ningú ni Stockhausen del món, li puja ni li lleva el color, li puja ni li lleva res, que ell és lliure i ell, se supone, i a ell no va dir res, senzillament es comença a recantar i estigué tant de temps com havien estat el grup, ells soletes contra Stockhausen, tampoc ell dia contra Stockhausen, però la espanyola Europa dels anys, això era que l'any 68-69, estàvem vivint el 68, estàvem vivint la dècada de més llibertat de la humanitat mai és possible. I aquest home s'enfronta en Alemanya, en el cau de Stockhausen, que era, diguem, Stockhausen era el Wagner, o més que el Wagner de l'Alemanya desenvolupista que demostra al món que té els millors músics, com té els millors enginyers i com té els millors el que vulgui. I aquest jueu, ell soletes, s'alça i es posa a cantar durant una hora front a un Stockhausen tot roig que no sabia on amagar-se. I no sé després si li pegaria una hòstia o dos o tres. Però vaig viure senzillament la desobediència com una manera, diríem, útil per a la humanitat. No, l'art no és obeir. L'art no és fer el que me diuen. L'art és una altra cosa, que és una mescla de moltes coses. Però aquest sentit, viure-ho allà, en el Bayreuth del segle XX, per aquesta persona soletes, contra un públic que eren de molts llocs, però sobretot el 90% eren alemans, allà estaven, i a més, alemans compositors que venien d'una escola i de mil coses. I a partir d'ahí, conte esto, però com esto n'ha viscut 2, 3, 10 anècdotes, o que no són anècdotes, sinó que són, diríem, parusies,
encontre amb la realitat a través de creadors desobedients. Per tant, jo he viscut amb això, he viscut amb John Cage fent el silenci com una manera de calles vostè, que és un miserable home, para que parle la natura, o para que parlen els pardalets. Això es diu 433, l'any 52, en tota Europa se fa, i ell ho inventa allà a Nord-Amèrica i ho esparceix per el món com una moda de liberació. L'home molesta quan creix massa, el que necessitem és tornar-nos un poquiu més humans, esto es, més respectuosos amb tot el que ocorreix fora de nosaltres. Perquè la música no és una cosa antropocèntrica. La música és música també dels animals amb els que vivim i dels fenòmens atmosfèrics que ens rodegen i, per tant, té els surroundings, diríem, el context és l'orquestra. I els músics moltes vegades empinem en aquesta cosa dels actors que se pugen sobre si mateixa tapant l'orquestra. Entonces, jo he viscut aquestes coses i entonces, la meva història és la història de lliberar-me de la gent pretensiosa, dels professors, de les institucions que sense saber manen i diuen i tachen, per exemple, en Espanya la musicologia mai ha sigut una assignatura. No se podia ser estudiós de la història musical si tu no eres retor. Era un invent dels retors. I els fills i nets dels retors encara estaven ahí arrelats en això. Bueno, hasta que ve un senyor i diu, esto es una boba, anem a fer algo nou. Per tant, és una història, la del segle XX, que al mateix temps que se tanca en si mateixa com una armeleta, per escoltar el seu melic, està vivint unes revolucions, diríem, que es dirien futurismes, que es dirien dadaïsmes, que es dirien simultaneïsmes, que es dirien, després, jo què sé, contextualismes, sound art, electròniques i mil coses, fins avui en dia. Si aneu al Reina Sofia, ara n'hi ha una instal·lació, o sigui, una exposició on hi ha obres de 700 no sé quants músics, per dir, de tot el món, de gent que no han anat mai al conservatori, que han creat un món paral·lel al món, diríem, oficial, el dels auditoris, i que se mantenem, diríem, entre nosaltres, coneguem-nos, passant-nos coses, passant-nos idees, o escrivint llibres, o actuant en un poble com Aielo, en el que un s'arrela i a part d'arrelar-se un lloc, pren un compromís, aquí podem ensenyar. Ixa desatenció a les normes formals que no mos duien en un lloc i que mos podem liberar d'això, atendre molt millor a un simple glissando d'un motor. Que això també és un pecat mortal. Tot està castigat, però quan un tio passa damunt de tu i te tira 120 decibels pegant-li una patada a una moto, ningú el denuncia. Els guàrdies estan entrenats per pegar-li hòsties a qui siga que li alce la mà. O denunciar, com el Santi Barber fet un dia en València, una performance d'estàtues, allegaren allà els guàrdies civils i ell se comportava com un artista. És a dir, amb un poquiu d'insolència o un bastant, jo no estava allí. I clar, va tindre que passar un juí, va tindre que passar mil coses. Ara, de repente passa un tio d'una moto, en 120 decibelis, que és una barbaritat, i ningú li diu res. Bueno, doncs, millors d'aquestes coses, els artistes, per tant, tenim una missió que és millorar-me'n, millorar-se-ho, alliberar-me'n, ajudar-me'n junts a fer coses diverses, sortir-me'n un poquiu del cau o de tal, i fer que la comunitat tinga una distinta manera de mesurar les coses. Les coses són com són, però poden ser d'una altra manera millor. I l'artista està ahí en aquest borde. Si té la suficient formació, la suficient després humanitat com per saber-ho explicar i demanar un poquiu de llicència útil per a millorar la convivència a través de fórmules que no existeixen, però que intuïtivament podem pensar que les coses van millor. Des d'aquest punt de vista, la meva vida té una mica de dificultat d'explicar-se, cada vegada ho explico d'una manera distinta, però que en el fons vol dir això, valgué la pena que un dia algú me cridà per telèfon i me digué, vols, mos deixes que li posem el teu nom a una sala de estem fent de cultura? Dic, hòstia, doncs encara no m'ha mort, això no me toca. Digué, bueno, estupendo, doncs vinc de Madrid i ho faig. I al fer-ho, vàrem crear el nix d'Aieloia.
i en un moment en què l'art tenia necessitat, com sempre, d'una certa porta, ne fèrem una, i fèrem el mig de Lleloia, que ara estem allà tots calfant-nos el cap perquè no pot morir una idea tan fèrtil. Jo voldria recalcar aquest fet del Nis de Lleloiar, ja que jo quan es va iniciar el festival jo era un adolescent i clar, jo ho veia però no arribes a entendre què és el que està passant i crec que em passava a mi i passaria molta gent forma no adolescent, val? Tots aquests llenguatges novedosos, experimentals, clar, tenim a l'avantguarda d'Europa en els nostres carrers. I sí que m'agrada explicar que una volta vas coneixent coses, accedeixes als estudis superiors i simplement vas a espais culturals on estan les obres més consagrades, de repent, parlant, doncs, tens una referència d'un artista i dius jo això l'he vist en el meu poble. I et quedes dient, això com pot ser? I clar, lligues i dius, això era Nis de Lleloiar, això era el privilegi, això era la novetat de visions. I sempre m'agrada dir-ho, i n'hi ha casos concrets, però que crec que hem de valorar molt totes les possibilitats i totes les visions que ens ha portat i que vindran, perquè al final projectes com aquest se pot considerar que són llavoretes, perquè al final un va fent i no saps qui ho rep i si va inspirar-li, si va ser una espenta per a seguir creant. Doncs per a mi va ser una espenta molt gran. Així que jo, des del meu punt des de la meva vivència, ja t'estic ben agraïda. Eren molts, eh? En mig eren molts. Sí, realment és molt complicat fer un concert d'aixòs quan la gent ve de diversos països i venim tots. A més, amb una té molta gràcia. Amb millors és molt fàcil fer les coses, encara les fan mal. I nosaltres veníem quatre desgraciats amb la nostra tal, la família implicada i d'una manera molt senzilla, amb un solar o amb un espai que encara no s'havia acabat de fer. Vam estar dos primers anys, encara no n'hi havia més que caires soltes, les parets, en fi, hi ha moltes coses, però això m'ho donava sense lluir i sense llum. Era molt bonic perquè això et donava una llibertat especial. Jo sempre ho conto, podíem fer coses que ara no les podríem fer. Ara diguem, fer tot un poc més pulcros i respectuosos. Sí. Però és una bona anècdota. I sempre és de veres que va ser un atreviment i tinc que donar, més que les gràcies, l'admiració profunda per tots els polítics de Yelo que ens van aguantar 10 anys. No diré capritxos, perquè l'art no és un capritxo. Si és un capritxo, bueno, un ratet de xiste podem tindre qualsevol. Però era molt més que un capritxo. Aquí he vist jo a Daniel Charles, un dels filòsofos de la música més importants, alumne de Messiaen, parlant en francès sobre el haiku i coses japoneses, perquè el seu fill és japonès. I molt, diríem, les coses més complexes se parlaven. Els musicòlegs més importants han estat aquí. I alguns dels artistes de molts llocs, alguns d'ells ja han mort de diversos països, com eren amics o meus o del veí o de la veïna o de l'algo, valia la pena i tots venien fent un esforç. Sí. I nosaltres érem un muntó, però vull dir-te jo, al dir-te lo de que gràcies a mi no era jo. Jo era el més major, com me passa ara, suposo. Sí. Però lo important era la força que teníem de canviar-nos i de despullar-nos aquí davant. Jo sóc també això. I això podríem ser més. I això és la gràcia. I ho intentarem, continuarem, jo crec que valdrà la pena altra vegada. Altres sí. Adolescents com tu estaran aquí depenent, o almenys admirant-se. Segur que sí. I l'admiració és, diríem, la porta per a entrar en el jardí de lo desconegut. Segur que sí. Un altre espai que ens ha possibilitat infinita d'oportunitats, d'experiències, de concert, de performance, de tot. És l'espai del Filaner de Salvador Mollà. Imagina que el coneixeu tots. I si no el coneixeu, doncs pues anime a visitar-lo. Perquè realment és un lloc màgic a la voreta del riu. Si no fora el Filaner seria un altre, perquè Salvador és un artista que comporta també doncs, tota una convivència, tota una sèrie d'accions amb ell. I encara que sí, hem vist la seva faceta com escultor. Salvador, vols parlar-nos un poquet dels orígens, formació, la teva inquietud artística, d'on ve? Bé, bona nit, saluda l'auditori.
Efectivament, sóc he vingut a participar així com a artista plàstic, escultor i això. Sóc que vinc treballant com a pastafang, no? Vull dir, ceramista principalment. El que passa és que efectivament en el anat conflictejant en tota classe de materials, pues, diguem que en canse de passar fang i passe al ferro o passe a la fusta una miqueta, perquè en tot ixe canvi de materials diguem que vaig autoestimulant-me i trobo estímul creatiu, no? I bé, entonces bueno, després n'hi ha també un altre component característic de la meva obra, que és una propensió a reciclar materials i això. Vull dir, vivim en un món en tanta abundància, en tant de tot i per extensió, al final, generem tanta basura, tant d'excés de tot, que pareix que és una de les maneres en les que d'alguna manera intento reconciliar-me una miqueta en el món que vivim, recuperant molts materials i aprofitant i ser de roche de l'abundància en la que visquem d'alguna manera. No? Les teues obres se poden veure, estan en contacte directe amb la natura i l'espai de creació també està contextualitzat en la natura, no estàs enmig de la ciutat. Sí. Bé, sí, un poc a cavall de la introducció i això, vull dir, un poc per el, supon que un desfici més o menys important, no sé si he comentat, he estat artista autodidacta, vull dir, ho dic perquè en el seu moment, pues, a lo millor, no sé, compartir aquesta afinitat artística amb altres amics que a lo millor han fet carrera, han fet de belles arts o coses, però després és un poquet d'aquestes condicions de titulars i tal, fa que com que s'han encausat més en el sistema, vull dir, i s'han fet funcionaris, vull dir, s'han fet mestres i tal, vull dir, que no és res pejoratiu, però per extensió pareix que sí que he vist un relaxament, vull dir, que hi ha gent que en el seu moment em sorprenia i compartia, a la millor, no sé, un estímul creatiu, resulta que després, pues, això, ells s'han anat diluint una miqueta d'aquest acomodament de com que tenen a la millor un poc les espatlles cobertes i apenes produïssin, si és que produïssin avui en dia. No té, el teu és que creativitat forçosa, sí, continua. Entonces, pues, bé, jo no sé si en el meu cas ha estat bo o roïn, però efectivament m'ha generat un desfici d'apostes permanent, vull dir, i entonces és contínuament he estat creant. Després probablement, jo no sé si no ha estat un artista massa ortodox, vull dir, crec que sorprèn més o menys en el meu treball. Vinc tenint una resposta comercial més o menys agraïda, però diguem que no m'he pogut defendre el millor aixina a través dels estaments habituals, no sé, de galeries o coses, no, o no ha sabut connectar, o ells no han sabut veure'm, no sé, per unes circumstàncies, vull dir, perquè sí, jo en el seu moment, per això, t'anaves un poc a patejar per la ciutat, no sé, a la conquesta de la capital o coses d'aixes, però bé, fa molts anys, vull dir, que estic creant jo les meves pròpies infraestructures, entonces a aquest nivell, pues, sí que he anat creant un cert currículum en el seu moment, la pell del brau, vull dir, sales d'exposicions per la Marina, vull dir, ara mateix ells, pues, tinc una endèmia. A veure, fa uns 23 anys i tal, que també, clar, estic un poc capficat en una infraestructura, és una antiga fàbrica del tèxtil, és el que tinc constituït com el filaner, el tinc constituït
com a fundació que porta el meu nom, normalment la presentem és en el meu nom, que per algo sóc el que està per la Deltuna i habilitant tot l'edifici i tal. Llavors, ha estat una proposta una mica bèstia realment en part recursos en els que m'he manejat. No? Vull dir, tinc una satisfacció personal, ho estic defensant com una referència turística, però bé, vull dir, jo només faltava la pandèmia, no? Vull dir, dificultar o ralentitzar més un poc aquest projecte que sempre ha tingut un esperit de menjar-se més al món. És un projecte ambiciós i com a projecte ambiciós t'ha requerit molt. Sí, i per tota la infraestructura que ha anat generant, és un edifici que fa tres plantes, fa també tinc com una riba d'art d'un xicotet paisatge d'escultures i tal. I bé, en general, bueno, el que és l'edifici sí, pues, sí que és un edifici que ha anat personalitzant, vull dir, i llavors pues, sí que té una estampa mundial, com diria el nostre entranyable Manduca, i que, bueno, el Manduca era un personatge pintorès de Rontinyent, vull dir, si hem vingut a parlar ja aniria a l'inici. El text se fa una xicoteta referència a Manduca perquè és molt important que tu conserves la seua obra. Sí, era un personatge pintorès del poble, però que tenia el seu component escèntric i tal, vull dir, i jo en el seu moment, quan la ploma elèctrica, un espai, era un bar i tal, un espai als anys 80, també del que vaig estar artífex, i també ja va tindre iniciativa cultural, vull dir, en aquesta època va ser quan jo vaig començar a desenvolupar una miqueta la meva vessant artística, i allí vaig començar a fer les meves primeres exposicions, no? Bé, doncs, tot d'una, el Manduca un poc es remunta a aquesta època, en qualsevol cas, ell era això, un personatge excèntric, tenia la seva vessant creativa, i jo conforme vaig anar apropant-me a ell i quan vaig veure el seu treball i tal, vaig entendre que era algo que tenia que transcendir al personatge. Bé, pues, en el seu moment pues, ja vaig acabar quedant-me tota la seva obra, i allà a la Fundació pues, han anat la putada un poc d'aquestes històries romàntiques és que vas sense massa recursos, vull dir, van passar molts anys fins que jo vaig acabar habilitant un espai museístic, un poc recordant del personatge, un espai que per altra banda pues, va ser un poc dissortat i tal, i bueno, ara mateix tinc que replantejar-lo, reubicar-lo i tal, però bueno, en qualsevol cas ni a l'obra ni al personatge, no sé, així anecdòticament hem pues, convidem a tots a que te visiten i que pugues també... Sí, bueno, dir? Això per davant, estic parlant ja massa. No, bé, bueno, pues bueno, ja està, quan vulgueu venir i fem una paella. Has dit coses molt interessants, has fet referència a totes les iniciatives culturals que has dut a terme, la pell del brau, sí, la ploma elèctrica... Sí, deixa'm que acabi de puntualitzar, vale. Vull dir, això que no sóc jo, però bueno, vull dir, el Manduca ha estat una prolongació també una miqueta de mi, i bueno, m'agrada, va estar el dia de la inauguració el Rafa Tormo, que és el comissari d'una exposició que al centre del Carme i que va incloure unes peces del Manduca. No sé si encara parla mirant al públic. Ah, sí? Sí, bueno, que al centre del Carme es farà, hi ha una exposició que recull, no sé, 30 anys de perifèries, no sé exactament el títol. Bé, l'anècdota és que hi haurà una presència de l'obra de Manduca dintre de la proposta d'aquesta de comissariada per Rafa Tormo. Bueno, pues... la importància d'espais sí. que creen cultura en el nostre territori, que cuiden la cultura del nostre territori. Sí. No seria que una altra entitat, que no té per què ser un ajuntament, però que una altra entitat més potent haguera cuidat i atresorat el llogar de Manduca. Sí. Però no ha sigut així, però per sort estaves tu i estava la Fundació i
i hem de valorar molt aquest tipus de propostes. Bé. També dir que Salvador és convidat de l'artista de la comarca perquè no volem que això es quede simplement en una qüestió local, sinó volem en general llaços en més enllà, en altres poblacions i a nivell comarcal. Entonces, així ho tens fet, vols afegir-ho? Sí, només per arredonir, un poc en referència a la Fundació, efectivament és un espai visitable i tal, funcionen visites concertades perquè encara als nostres pobles el turisme se l'estem inventant, però independentment d'això, Opue és un poc remitir-me a la introducció de Yussi, que la Fundació acull l'espai cultural del Filaner, que és a la primera planta de l'edifici, que és l'espai on hem anat generant xicotetes activitats culturals i acabem fent el trenet si fa falta per ahir, per a que es puja la serotonina i donar-nos una miqueta d'alegria, no? Sí, ha sigut un lloc de reunió imprescindible. Com veieu, bé, ara arribats a aquest punt vull comentar una cosa. Dir només que va ser convidat del Mister Yellow Yard, convidat molt especial, una instal·lació que mos feres ahir l'any Sánchez. Va ser, sí, va haver un any... Ja va estar aquí, benvingut, i mos coneguem d'ahir. Sí. Deixa'm que replique també, volia dir, per mi, independentment, clar, jo m'ha desenvolupat més en el tema com a artista plàstic i això, però estic receptiu a tot tipus d'arts i tal, i per descomptat, vull dir que les nits de Yellow Yard, vull dir, de tot el discurs de Llorenç i això, vull dir, va estar un contrapunt de descobriment creatiu molt important també per a mi. De fet, dintre de l'espai cultural, vull dir, en un moment donat, doncs, també vam començar a generar el raspallot, que era com una filial o com un xicotet festival fills de les nits de Yellow Yard, no? Era menos formato i tal, però bueno, vam fer algunes nits simpàtiques, així anant i ser component transgressor i més... Molt bé. Bueno, ja hem parlat prou, no? Mireu, baix, el títol de Talent Visible passa una cosa. Este matí, Llorenç ja m'ho va dir en el moment que jo li vaig comunicar que anava a fer-se este projecte, i clar, quan parlem de creativitat no podem quedar-nos en una, dos, tres tècniques i formes expressives. La creativitat són moltes, d'acord? I no podem acollir-les totes, però sí que hem de ser sensibles i saber-les valorar. Era visible i com dèiem? Audible. Sensible i audible. Volia dir que el fet de visible no era sols perquè que anem a parlar de coses que es poden veure i d'objectes, d'acord? L'objectiu del projecte és fer visible, d'acord? Visibilitzar, no? Els artistes, els creadors, siga quina siga la seva pràctica, art sonor, l'espai del Filaner o les seues escultures, i per això mateix, quan parlàvem de per a fer este pols a la creativitat del poble, doncs dèiem, Lola Castelló ha d'estar, perquè és una creativa en l'àmbit del disseny, correcte, però és una creativa, és una pionera, i a més així has estat reconeguda amb el Premi Nacional, que imagina que ja ho sabeu tots, perquè a més ja ho he dit abans, d'acord? Però bé, però clar, Lola, vols explicar-nos un poc d'on te ve la inquietud, orígens, estudis, com voldries? Bueno, jo m'agrada més, en el meu cas, la paraula creativa que la d'artista, perquè l'artista la tinguem un poc encasellada en els puestos, no? Entonces, a mi, jo mirava molt a ma mare, que era molt creativa. Molt creativa a la cuina, molt creativa en divertir-se en els fills, molt creativa en moltes coses. Era una dona molt inquieta, molta gent, alguna gent d'ací l'haureu conegut, jo la mirava moltíssim. Ella em deia que si quan feia una cosa no m'hi sia,
que li pegarà la volta, però que li pegarà la volta i continuarà insistint i insistirà al final, no? I jo crec que d'ahí és on em ve un poc. Després estudia en l'Escola d'Arts i Disseny, va néixer que entorns d'arts oficis, que estava al carrer Museu, al costat de Belles Arts. Bueno, jo allí, a part de passar-me molt bé i estudiar, evidentment, m'ho passava en el sentit de que vaig dependre molt dels meus companys. Molt bé. I després, a l'estar junt en Belles Arts, es comunicaven per dins, això d'anar al bar, de tindre molta connexió amb la gent d'arts, de Belles Arts, pues, també crea certa inquietud en tot el que és l'art, no? En comitès, que va, acadèmic. I després ja vaig anar, quan vaig acabar la carrera, vaig anar de viatge, vaig anar d'opera a Brussel·les, coses per allà relacionades amb l'art, perquè vaig anar amb una companya una companya del curs i anàvem els dos, entonces inclús fent al costat, entonces pues, en cas podia fer al costat, anàvem corregint un país a l'altre, bueno, els països baixos que són que fem al costat, i llavors de pujar a les vaques que no, a la casa, no? I allò també, i aquest viatge per mi va ser un viatge molt iniciàtic, em va descobrir el món. Vaig assistir a la meva primera manifestació, que si encara no. Entonces estava la cosa de la droga, però jo no vaig caure ni me se va ocurrir. Mira, no sé, no sé critique massa, però jo ahí no vaig caure, però sí que estava en ese món un poc de hippie, de que com diu València, i quan tenies la cosa ja preparada, venia així i com a cosa feta li dius, me'n vaig. Entonces ell callava ja, vale, i ma mare que sempre deia, ah, claro, va, vaja. Pues se m'ha anat. I diu, no passes per París, que jo estic veient la televisió. I això, pues, dona por. Diu, que compre el bitllet en avió, d'anar i tornar, i així no sé què tot. I bueno, i així vaig anar, després que vaig guanyar-me la pataleta, treballant d'oper també, no? És que era la navalla i tot. I bueno, però va ser una cosa, un viatge, ja dic, que em va obrir molt la meva forma de ser, la meva forma de pensar, i deixar ja no sobre el poble, perquè jo estava a València, però inclús deixar de València i tal. Després tot això, pues, en la meva professió, ha viatjat molt. Jo tenia la professió meva a banda de dissenyadora, això era empresària també, per tant pues, tenia que fer viatges, fer coses, no? Després, en la qüestió de l'ensenyança, jo també em vaig dedicar 7 anys a fer un màster en el Sant Pablo i ahir jo crec que vaig dependre molt dels meus alumnes, de la frescura de la gent jove. A més, jo no sé si això vaig tindre sort en els alumnes que vaig tindre, que estic contenta perquè ells són els professionals, i aquesta relació de professor en els alumnes va ser molt bonica, molt enriquidora per a ells i per a mi. Això va ser més o menys, ja després vas dependent cada dia de la vida, de lo que treballes, dels viatges que fas, de la gent que coneixes. Jo tinc la gran sort que ha conegut tanta de gent, m'ha relacionat moltíssim amb molta gent i ja després molt sempre ha estat descobrir vida, que un dia una nit meu, és que tu sempre vas buscant i preocupar-te de descobrir-te.
anys en quanta formació necessites. Està molt bé, perquè tots estem coincidint en un fet, que podem haver accedit a una formació vinculada a l'art, al disseny, el que sigui, però al final les experiències, les vivències més enllà de l'acadèmia o allò que veus en aquell lloc, d'aquell artista irreverent que no s'ha acceptat, però l'acadèmia és el que realment influeix i que te dona un impuls per crear la teva pròpia personalitat i la teva visió. Mira, bé, mira, te'n agraeixem perquè tens, a més de participar en una obra, en l'exposició, tens l'exposició permanent, d'acord? Conta'ns un poquet de la ceràmica, de la teva inquietud artística. A veure, vaig a parlar, jo he sigut, crec que he sigut hiperactiva, perquè realment si penseu que quan vaig a les catàlegs jo sé tantes coses, però és que jo estudiava, pel matí anava a la Facultat de Filosofia i Lletres a fer història, per la vespre anava a l'Escola de Periodisme, entretant, pelava alguna classe, me n'anava a ballar sevillanes, tocava la guitarra i a més feia exercicis per a tots els companys. O sigui, ha fet tantes coses, una feina que acaba de fer, l'últim que ha fet ara, ha sigut una cosa per a l'Església, perquè el senyor Ritton em va dir, podries fer això i t'entretens tot l'hivern, com si no tinguera jo altra feina que fer tot l'hivern. Però clar, jo si ho tinc, m'ho tinc que tirar de damunt. I m'ho va dir en setembre i ja li ho ha entregat. O sigui que tot l'hivern moria per Pasqua i ja està fet. Vull dir, soc molt creativa. Dius de l'exposició de Cida Hielo. Jo vaig començar a fer ceràmica, jo ja ho dic, que sempre ha sigut creativa, com diu Lola, no, lo siguiente, feia tot, lo que fora, tot. Però és que, a banda d'això, si em posa a fer una cosa, ho complirà el món. Quan jo feia jerseis, no s'ho podeu imaginar, cada un era diferent d'un altre i tots tenien, era un invent, com Salvador jugava en els fills, doncs jo podia jugar en la llana aquella. A més, havien posat on tenien, que venien les llanes molt barates i podia fer els jerseis, bueno, tardava jo una setmana en jersei. Però després d'això, jo realment la ceràmica vaig començar a fer-la després de tornar de Múrcia. Quan jo vaig tindre, que vosaltres sabeu que el meu marit era periodista, m'ha tocat viure en diversos puestos. Jo he muntat 10 cases, 3.000 cases, però era horrible. Horrible per això, per una altra cosa no. Bueno, vull dir que quan vaig tornar de Múrcia a Xeste, vosaltres sabeu que jo soc professora, va ser professora d'Alba, per exemple. He estat en Xeste pues, quasi 30 anys i en Albacete uns altres 10. I en l'entretant vaig ser directora d'un programa Prensa Escola per la Innovació en Múrcia. Bueno, entre tot això, quan vaig tornar de Múrcia a Albacete, havien canviat les coses i hi havia un grup de gent molt jove i un grup de gent, en realitat de la meva edat, però els majors, que els pobres ho van passar molt mal, molt mal, molt mal, perquè els jovens es van empenyar en fer-los la punyeta i els altres estaven acovardats, perquè això passa molt. A voltes, perquè no diga este que no sé què, perquè no diga... Bueno, allò era horrible, aquella temporadeta va ser horrible. Tots els jovens i tots els vells d'entonces, els vells molt fan mal. Però els que queden segueixen sent molt amics meus i de tot, perquè mai vaig voler posar-me ni un bando ni un altre. I com estava l'ambient molt enrere, molt mal, doncs jo el que aprofitava era per anar-me'n a dependre de fer ceràmica. Agarrar el fang, a pastar fang, com diu Salvador. Pastar fang pot ser... Un que passa fang pot ser un artista o pot ser un artesà. Vosaltres sabeu que en realitat el que passa és que el que canvia és la matèria. Pot ser artista o artesà, uno pot estar bastant fang i fent cassoles tota la vida, 30 cassoles al dia, 50 cassoles al dia, 3.000 cassoles al dia. O pot estar fent una cosa, inventar-se, ara m'agrada contar històries. A mi, vosaltres sabeu que per l'exposició que n'hi ha en l'Ajuntament, bueno, que l'anem a canviar, sabeu que moltes voltes conta històries en la ceràmica. I moltes voltes, a vegades, si veus les noves ceràmiques, a mi us diu, ai, que bonico! Mira, no, ai, que bonico, no, així té
Així n'hi ha una faena molt especial. I no és una faena sols que siga, perquè la ceràmica en si té molta faena. Tens que alçar a tot, tens que modelar, tens que coure que no te se rebente, tens que barnissar, que t'isca bé el barnís, que no és que en taques mal posat, que posat mal els dits, tens que coure-la en els òxids, bueno, és complicat. Però no és que digues, ai, que mono, mira que maniquet, ai, dóna-me uno. No, mira, perdona, té un sentit. Si vosaltres heu vist la història d'Esborja, res del que n'hi ha ahir és de casualitat. Tot estava contant la història de la meva feina de tota la vida en ceràmica. A vegades la gent em preguntava, això què ho fas perquè els teus alumnes se t'aprenguen? Tampoc era això. Però sí que m'agrada, és un vici com un altre qualsevol. La meva trajectòria, quan va arribar un moment que ja tenia l'estudi ple, perquè totes aquestes, no penseu que és que perquè uno li diguen artista, posen a cigar i es pensa que és que sap alguna cosa, després no s'ha de fer les peces, després moltes voltes a veure què fas. També el sap mal anar tirant-ho o trencant-ho, o que no ho aprecien. Entonces jo el que vaig pensar quan ja tenia el taller ple vaig dir, això és massa clàssic, jo estic clava en un món que tinc que canviar. I vaig canviar per complet i vaig dir, ho dono tot, ho vaig donar tot a l'Ajuntament de Llano perquè feren una exposició permanent i jo no volia res, simplement vam fer aquesta exposició i ahí està. Quan jo muia espero que continuï, que no es trenqui molt, Eri. Ara quan canviem de puesto. O Genís, que està també per ahí. Però a banda d'això, si penseu, jo ara vaig dir, acabo en este estil i vaig a canviar. I vaig a canviar a fer coses més modernes. Vaig començar a jugar en els barnissos diferents, a jugar en les pastes diferents, a fer formes distintes. Jo he viatjat prou. L'últim viatge, no, el penúltim viatge que vaig fer al Japó, vaig dir, el dia estàs tocant el violó. Això no, sí, això no és el teu. Tu estàs empenyat en fer coses i jo ara recordo en el Japó que ja estaven fent coses que és la mateixa pasta que jo estic creant ara, que jo estic fent ara, que estic provant. Tinc les mans plenes de ferides perquè rasca l'arena de la pasta. I jo perquè vull fer... En el Japó hi havia això, anaves al barri de Ginza, que és el més car del món, i allà estava aquesta peça. Vaig anar a Islàndia i en Islàndia vaig veure que estaven fent-se unes peces en cristal·litzacions que pareixen molt modernes, que són molt xules, però que això ja n'hi havia molta gent que ho feia, bueno, molta gent, hi havia alguna gent que ho feia, encara que sigui molt difícil. Llavors vaig dir, Elvira, torna al teu estil perquè este sí que no el veus per ahir. Clar que no el veus perquè estic treballant com si fos el segle XVIII i això no n'hi ha lladre que pugui viure d'això. Bueno, normalment jo no visc d'això, no visc mai. Però és impossible, vendre les peces que jo venc al preu que deurien valdre seria impossible, o quasi impossible. I entonces, com gràcies a Déu no tinc que dependre d'això, doncs ara ha continuat, torna al meu estil, encara que al mateix temps estic fent altres coses molt més vanguardistes o molt més diferents. I així estic jo. No sé. Ja dic que sobretot ha sigut la tremenda creativitat, o sigui, hiperactivitat, perquè això ja és... Sí, hem de tenir clar que per a tots nosaltres el fet de crear sempre és una primera funció, que és una inquietud, i és el que el neix tampoc pots del tot controlar i ha d'eixir d'alguna manera. Serà de ceràmica, serà en un disseny, serà sí, en l'experimentació sonora, però tot neix d'una primera inquietud que no es pot controlar moltes vegades. És un poc difícil. Però està molt bé perquè estan eixint aspectes molt interessants. Per exemple, Salvador també ha parlat doncs, si ell té relació amb galeria, si no, o parlat de viatges, o parlat d'esdeveniments culturals internacionals, com el maig del 68, d'acord?
m'agradaria algun dia arribar a tindre la trajectòria que han tingut els meus companys. Encara és jove, eh? I respecte a la meva formació, doncs jo crec que he tingut la sort des de xicoteta i recolzada per la meva família de poder des de sempre pintar, crear, experimentar i embiscar-me i fer moltes xicotetes marranades que m'han nutrit molt. I després vaig arribar a l'universitat i vaig fer Belles Arts en Altea, ho vaig disfrutar moltíssim i ahir vaig veure que es van obrir com unes portes molt grans per a mi, en companyia dels meus companys, que era gent molt curiosa i creativa també, i vaig descobrir l'escultura. També vaig disfrutar... Tinc que dir-vos jo, que jo tenia un company que era professor d'ella d'escultura quan feia... Ceràmica en Xest. Quan feia Ceràmica en Xest, que ja dia que era molt bona. Que quede clar, jo no la coneixia ni xerta, jo la coneixia en la història de l'art. Però el meu company ja deia que era molt bona, entonces ja apuntaré sí. Però l'escultura com a tal la vaig descobrir en la universitat, perquè allí tenien com una oferta molt gran de tallers, de materials a la nostra disposició, i també com ja era més gran i vaig poder juntar dos, com enllaçar dos de les meves grans passions, que era l'art i l'ecologia. I bueno, al llarg d'aquests anys he intentat treballar en aquestes dues línies. Ara també parlarem, després farem com una altra passadeta més rapideta, ¿vale? Però farem com una altra passada, per exemple, ja s'han materials, d'acord? Així que... Roberto, explica'ns-ho. Bé, jo vaig a centrar-me un poc en el tema de la formació. Pense que el fet de tindre, tots suposa que ho tenim, però uns més, aquest superpoder que tenim de ser persones molt observadores i molt permeables al nostre entorn, fixar-nos molt en les coses que passen al nostre entorn, i en el meu cas especialment en el tema de les imatges sempre m'han cridat molt l'atenció, i recordo les primeres imatges, doncs, els primers dibuixos dels meus pares, els contes il·lustrats, aquestes imatges que les devoraves i les repeties mil i una vegades perquè eren fantàstiques. Després el món del còmic, en el seu moment. El còmic era una font d'històries i de formes, perquè clar, tu el fixaves en la història, però és que les formes el fixaves en cada detall, com estava fet i com estava representat i quina era la millor manera de poder utilitzar les línies i els colors per a representar aquestes coses que tu volies dir i tu volies fer. Després, continuant un poc, apareix la tele, no? I en la tele, encara que teníem moments molt xicotets de dibuixos animats o d'un programa fantàstic com era La Bola de Cristal, que treballava molt el tema de la cultura i apareixia també totes les setmanes un gran dibuixant, que soles veure-lo dibuixar en la tele també era fantàstic veure aquesta facilitat en la que feia aquestes formes tan fantàstiques. Després ja hi ha molts moments que ajuden a haver estat produint, haver estat fent. Recordo, per exemple, també moltes col·laboracions. Paco Bataller en la seva papereria, quan em va demanar, no sé, tindria 12 o 13 anys, 14 com a molt, que em va demanar que li pintara la persiana de la papereria. I això ha quedat fins avui en dia, encara està ahí. I aquestes coses que no te'ls esperes mai en la vida i que passen un dia i tenen aquesta validesa, perquè quan jo als meus alumnes els parlo, jo del llapis i això que està pintat encara, ja es sorprèn veure com això ha durat tantes dècades després, quan en el seu moment tampoc li donava més sentit. Quan funcionava l'aula jove, a Cibaix, vam fer moltíssimes coses, cartells, jugar en les formes,
quan venien les trobades d'escoles en valencià, els murals, les parets del poble, veure, tindre la possibilitat de representar coses en gran, això era fantàstic. Ja no era el paper, ja no eren les xicotetes dimensions, era color i grans dimensions. I un espai públic, també. I la possibilitat d'intervindre en espais públics també era molt xula. Després, per exemple, el pas per l'escola i després l'institut, on possibilitava aquesta expressió d'aquestes coses que tu havies après i tu intentaves millorar-les amb l'ajuda de, sobretot dels profes de l'institut. Després, la facultat sí que va ser, com diuen, un alliberament o un conèixer, perquè l'àmbit ja era completament diferent. Tu havies tingut els teus companys, dels teus companys hi havia que dibuixaven molt bé, eren persones molt creatives i aprenies coses, però quan arribaves a la facultat, jo crec que estic convençut de que vaig aprendre molt més dels meus companys que dels meus professors. Era un 24 hores d'observació, d'aprenentatge, d'estar en contacte. I realment va ser un moment màgic per tot el que va suposar, que després ja es va completar també amb una beca a Londres, va ser una estada curta, però em va servir molt per a reafirmar-me, perquè sempre he tingut curiositat també per les contradiccions, la gran ciutat, la urbe, les persones i el seu entorn front al meu, front al poble, el món rural, i em va servir molt per a veure i al mateix temps per a valorar més encara allò que tenien. Això completa la formació, aquesta formació artística o aquesta formació visual o aquesta formació per a la vida, perquè al final és el que és. I després de tot aquest període vindrien uns anys de treball en televisió com a grafista, dissenyador gràfic. Ahí és on aprenc la narració, com contar les coses en el concepte de temps. És a dir, idea inicial, idea final, tu tens que desenvolupar una història en uns mitjans tecnològics que per a mi eren totalment novedosos, perquè jo la informàtica ni en la facultat la toque, i entre directament a treballar, o em demanen que treballi en unes ferramentes en les que mai havia treballat, i tindre l'oportunitat d'això, pues, al final va donant-te recursos, va donant-te, i poses en pràctica tot allò que saps, perquè al final el que estàs fent és sacsejar tot allò que saps fer i clavant-li coses noves i continues sacsejant. I vas fent cosetes. I després de tot aquest període, el mateix que ha comentat Lola, i el període de la docència, actualment, com sabeu, estic donant classes en l'institut, porto molts anys, i és un aprenentatge continu, perquè al mateix temps que disfrutes d'intentar que els teus alumnes siguin millors persones i que siguin gent sensible i que siguin gent creativa, posant els exercicis per a fomentar la seva creativitat, perquè no siguin simples repetidors de, sinó que siguin personetes que puguen tindre un criteri, que puguen valorar allò que tenen allí davant, que pugui haver un diàleg de aquestes observacions que ells sempre el fan i que ajuden a replantejar-te les coses d'un tant per a altres. Pues en aquesta fase estic ara i com me l'estic disfrutant molt, pues continuem fent coses, continuem aprenent, continuem vivint. No? Molt bé, molt bé. I moltes de les coses que han de vindre. Nosaltres tots anem vivint, anem creixent i les diferents experiències al final van acumular-se i formen part de nosaltres i fan créixer i crear coses. No? Ima, ens contes... Bé, bona nit. Sí. Formació, vale, jo estic així per inquietuds pedagògiques, més se sent, no?
Sí, un poquet més. Sent bé? Va, en realitat ara quan ho penso, el discurs que va fer Steve Jobs en el seu dia que enllaça els punts cap arrere, me dono compte que tenia molta veritat aquella situació, perquè jo sempre he sigut una jove que ha anat amb pinturetes, relatant, els que em coneixen bé, saben que en ma casa n'hi ha imatges i quadres fets per mi, i sempre ho ha tingut com un hobby, com algo complementari. Després, per el temps, quan vaig acabar el cop i tenia que anar a estudiar, vaig parar allí 3 anys perquè em vaig haver d'anar a treballar, i quan vaig tornar a triar la carrera i m'ho vaig replantejar, tenia distintes opcions, tenia belles arts, tenia un pensament econòmic perquè havia fet ciències pures i tenia en ment psicologia i al final vaig agarrar dret. Soc llicenciada en dret i sí que és de veres que ara donant classe li ha pegat la volta. L'àmbit laboral és molt bonic, és molt necessari. Soc professora de FOL, de formació i orientació laboral en un institut, en cicles formatius, en formació professional, i treballo diàriament amb joves. Joves que com és transversal i abarca totes les famílies professionals, sol ser una temàtica que no sempre és molt atractiva per a ells. I ho intentem maquillar i presentar-ho de manera que tinguin un poquet de passió a aquest material, a aquest contingut. El que he fet aquests últims anys, en el 2011 em vaig posar a relatar relats laborals. Em va vindre la inspiració i dic, n'hi ha una laguna, sí, n'hi ha que difondre la matèria laboral com siga, i em vaig posar a relatar. Vaig fer alguns relats i per circumstàncies de la vida, el 2016, vaig fer un conte molt puntual i volia compartir-lo i no sabia com. No m'he deixat, no podia. I vaig pensar que YouTube, les xarxes socials eren pues, el millor camí. La veritat és que l'internet és una finestra oberta al món que s'ha d'aprofitar i en educació pense que no puguem deixar-la d'utilitzar perquè puguem compartir en Creative Commons tot el material i la gent el pot compartir i pot aprofitar-lo i podem anar tots creixent. Me vaig donar compte que els alumnes del que escoltaven deprenien un 10% soles, però del que veien deprenien un 30%. Per tant, vaig barrejar i s'ha comptat els relats en il·lustracions. Tenia una narració feta de fa uns anys, que és la d'una mirada al passat, i, bueno, i la tenia en un calaix, i jo dic, per què no? Igual que estic fent contes laborals, puc compartir aquesta narració, una mirada al passat, i compartir-la de manera pública per les xarxes. Vaig parlar de Maria Jesús, Juan, i li vaig dir, Maria Jesús, vols que ho posem al blog d'Història de la Malferia? I em va dir, ah. I vaig fer les il·lustracions d'una mirada al passat, que són les 30 que tenim en l'exposició. Ho vam exposar allí i la veritat és que, clar, quan vaig veure lo de la proposta, veia lo visible, no? Cultura visible, vaig dir, és que ho tinc que presentar, perquè són cosetes del poble. Són cosetes que he escoltat, que realment m'han sorprès, que tenen un registre d'abans, que és fresc, com el parlar del nostre poble, que n'hi ha cosetes que dius que això és típic dels pobles d'ací, d'Aielo, del voltant, passen tots, i com em sorprenien, pues el que vaig fer va ser enllaçar tot el relat i, bueno, ahí el tinc en el calaix. Algun dia eixirà la llum, que està molt xulo, però la veritat és que m'ha donat molta satisfacció. De compartir-lo en el blog, de poder-lo compartir així en l'exposició i és que no puguem deixar les coses simplement per no publicar-les, deixar de compartir-les. Molt bé, precisament. Que
oral ens ajuda a arribar a la gent. I crec que tots aquests aspectes i totes aquestes diferents posicions i diferents diverses són diferents però són complementàries i ens han portat a fer doncs, cadascú la nostra obra i la nostra personalitat. L'objectiu de Talent Visible és i era donar veu i per no poder a tots. Doncs com moltes si sabeu, i a mi altres no, és un tinc 6 anys, he estat vivint a l'estranger i bueno, he estat un poc per molts llocs perquè quan vaig acabar la carrera vaig tenir una beca i vaig anar a Mèxic per treballar la ceràmica i la joieria. En principi eren 6 mesos, però es va allargar quasi a 3 anys. I bueno, després he estat en Europa i també he estat viatjant per Àsia. I al llarg d'aquests viatges no he tingut l'oportunitat de treballar l'escultura a nivell de gran escala com a mi m'agradaria, però he estat més involucrada amb la joieria, que per a mi és com l'escultura en xicotet. I res, tots aquests viatges m'han nutrit molt a nivell de tècniques, de la natura, les diferents comunitats, estils de vida, i no sé, en general també una consciència del medi ambient i tot això aplicat a la meva vida i a l'art. Molt bé. Després, Robert, també has contat la teva experiència a través de la beca de la Londres, veritat? Imma, no sé si és el teu cas, tu vas viatjar, vas seguir estudiant a l'estranger? No, la meva vida, de fet, bueno, si sap perquè sóc del poble, jo vaig fer la carrera ja casada. Sí. En segon de carrera em vaig casar i vaig acabar en València i tan pront vaig acabar la carrera ja vaig tenir la meva xiqueta, la major de la Lima. I bueno, les circumstàncies d'aquella època a lo millor també eren diferents i molt contenta perquè sí, sí. Ahí tinguem la xispa, no? La inquietud i de fet vos tinc que dir que en les aules està gastant-se i està treballant-se molt el pensament lateral. La creativitat, jo que estic treballant en formació i orientació laboral, la creativitat com a iniciativa emprenedora, com a habilitat per a ser candidat en un lloc de treball, els empleadors estan valorant-ho moltíssim. I bueno, la gent, els alumnes, els encanta i és un àmbit que està donant molt de signe als centres. Ho sapiam. Bé, doncs tots aquests aspectes que són socials, polítics, depèn de la situació de cadascú, doncs això has tingut possibilitat, no? Ho has decidit o no. Tots aquests aspectes t'afecten, depèn del teu lloc i del territori on tu neixes i on et cries. I tens, per desgràcia cada volta és menys habitual, però encara pot haver una certa resistència. En tot cas, saber i dir doncs, que això són també propostes vàlides, són propostes que s'han de conèixer i són propostes que s'han de valorar. Sí. Molt bé. Sí. Vale, per anar també tractant alguns punts per anar tancant, però alguns punts que se poden veure en l'exposició, ja hem parlat de materials, l'exposició té una forta presència escultòrica, perquè tant en Salvador, Lola, no te vaig dir escultòrica. Bueno, no, jo... No, el que passa que jo sí que una certa és la part artística que pot entrar en el disseny, perquè el disseny és forma i funció, la part artística sí que en el disseny industrial sol ser
basada més en la escultura que en la pintura, per exemple. A no ser que el dediques a dissenyar teles, el textil, que això sí que entraria un poc en la part de la pintura, però normalment el que jo feia era més escultura, basada en poc. En este cas no ho he vist, però si investigues l'obra de Lola, una cosa molt bonica són les teves maquetes dels mobles, que són molt boniquetes perquè són xicotetes i estan molt ben fetes. Però bé, referia a escultura, també escultura molt matèrica. Perdona, així ampliaria un poquet que el dissenyador, claro, comptava en que l'artesà normalment fa ell la seva pròpia obra, no? La repetir, la fa, la repetir. El dissenyador, què passa? Que treballar en la indústria fa el dibuix, la maqueta, tot el més fa un prototip a escala 1 a 1, no? Un prototip, però després és la fàbrica qui fabrica allà. Però al final el disseny és teu. Sí, sí, no, però aquesta és la trajectòria de l'obra que ha de més. Pues acabar en una fàbrica a vendre's, no en galeries d'arte, per supost, sinó en botigues, perquè és un canal distint a lo que és l'art. Correcte. Vale, estava dient de l'escultura, que estava dient de Salvador, del Vila també, que totes són figuratives, però sobretot no són per... Totes no, De les que estan així exposades ara... De les que estan així exposades, sí, però ja vos he dit que després d'allò, jo vaig agarrar un altre camí, vaig fer altres coses que no tenen res a veure, que veuen la figuració. Ara, després m'ha tornat, per supost. Combine, I Alba i Roberto, totes les vostres són escultures de culto, com podríeu considerar de forma tradicional. Voleu parlar un poc de materials, perquè tots tracteu, per exemple, la fusta... Salvador, en esta crec que no en tens cap de fusta, però en altres sí que en tens. Vale? Vosaltres, Alba també, comenteu un poquet així a vosaltres tres. El tema de la relació amb el material, si utilitzeu fusta perquè sí o realment... És casual, o és casual que tu bastes el vidre, o és veritat que n'hi hagi així indústria del vidre que això te pot haver acceptat. A veure, jo quan vaig començar a voler ser artista, en principi vaig començar a pintar, a dibuixar, a pintar i tal, no? Però bé, pront, de fet, un poc allà a la Fundació tinc com una sala que fa una miqueta de cronologia de la meva trajectòria, entonces, pues, diguem que vaig començar a pintar, en principi en pintures a l'aigua i això, vaig tindre una etapa de dibuixos, d'ells allí a la Fundació, pues tinc l'anagrama de la ploma elèctrica, que va estar un dels meus primers espais, no? I després també vaig començar a pintar en oli i tal, però prompte vaig tindre la sensació de que no inventava res nou, no sé, vull dir, un poc del que tinc d'aquesta etapa, doncs, hi ha referències més o menys naïf o surrealistes i tal, però per molt surrealista o per molt extravagant que ho feres, doncs hi ha el suport un poc tradicional d'un dibuix o d'una pintura, doncs pareix que ja no sorprenia massa o com que ja havíem vist moltes coses o no sé què, vull dir, això no impedís, vull dir, que pogués transmetre una creativitat per ahir i tal, però com a suport, com a llenguatge, com a matèria, vull dir, a mi no em donava xispa, no? Vull dir, entonces recorde, ja el vaig passar a fer com col·laços, no? Vull dir, ahir ja comença a haver una presència important de reciclatge de materials i tal, en els quals en principi i pues, era tremendo, no tirava res a la basura, vull dir, el raspall de dents, qualsevol cosa, vull dir, que de la basura quotidiana que anava generant, vull dir, anava emmagatzenant-la, no? Vull dir, i entonces pues, tinc una etapa de treballs, de col·lars a través d'elements d'eixos i això. Clar, en principi, aquests elements pues, no tenien
un ennobliment, vull dir, sí que vaig començar a sorprendre, o en principi vaig començar a sorprendre'm jo plàsticament, vull dir, però ja en un moment donat recordo que em vaig introduir en lo de la ceràmica i tal, i entonces la ceràmica em va estar com un element més ennoblit, no? Vull dir, i que tot d'una pues, és el que va començar a donar-me també una certa projecció professional, o sigui, una professió creativa i professional, no? Vull dir, i també per començar a fer ceràmica aplicada a l'arquitectura, no? Pues recordo que vaig començar a fer algunes escales, vull dir, i el xapats, algun mural i tal, i bé, pues, el que passa és que, bueno, pues això sempre n'hi havia un poc millor aquesta educació de reciclatge o de lo que siga, vull dir, i entonces és pues, en el treball artístic de cara a quadres o de cara a escultures, o sigui, anava un poc de, no sé, defensant el tema de la ceràmica i anava contrastant-la en tot tipus de materials. Però bé, per extensió o pues, després és en aquesta comunió de materials, en un moment donat pues, he estat fent servir també a lo millor ferro i vidre, vull dir, en els quals he anat un poc autodefinint-me, vull dir, aquests components del vidre o a lo millor en la ceràmica, de l'or o l'argent i tal, com que m'enjoiaven d'una mica la producció i entonces en això pues, m'ha anat autodefinint un poc com de joier d'alta costura, no? Vull dir, perquè he fet aixina com estem parlant de peces denses, grans, no sé, vull dir, o d'això sí que n'hi ha un poc de mostra a l'exposició, n'hi ha alguna escultura de ferro i vidre, pues entonces el component del vidre com que m'enjoia un poc l'escultura i entonces pues, per ahí és una de les meues vessants artístiques. I després, bueno, no sé, un poc per evitar romanço, us vull dir que és veritat, vull dir que el mateix material va condicionant-me una mica el llenguatge. Vull dir, jo, si he treballat l'acer, pues, mai sigut una peça més minimalista, més neta, vull dir, i per descomptat, pues, si he utilitzat ferralles i ferralles etnològiques o el que siga, pues m'ha portat uns altres llenguatges. No? Deixem així, no? Molt bé, En el cas... Sí, per la referència que havies comentat abans, en el nostre cas jo crec que igual que comentava Alba, vull dir, hi ha un punt de concepció ecològica, mediambiental, de gaudir de la natura, de formar part d'ella i al mateix temps d'haver i de continuar utilitzant-la i treballant-la i vivint-la. Aleshores, jo crec que d'alguna manera, tot i les dificultats que suposa fer escultura, perquè l'escultura de gran format... L'escultura de gran format té les seues dificultats en quant a que hi ha un cost econòmic, hi ha un cost d'espai, ocupa espai, també necessita el seu temps, de vegades tu sols no la pots fer, necessites l'ajuda d'altres persones, tot això són coses molt xules, però també són impediments que... Però així i tot, quan es donen les condicions per a poder treballar en aquests materials, és una cosa fantàstica. Parlaves de la fusta, és increïble. El vore és xulo, però si amb un toques, a part de vore, el tocar és més xulo. Hi ha més sentits, però ja no sols tocar, és que de vegades quan estàs treballant, vas escoltant, vas palpant, vas tocant, com si fos un instrument, la fusta el permet. La calidesa de la fusta, o de vegades és suau, però de vegades és aspra, es rasposa, la treballes i la canvies, el deixa, és dolça, el permet. I té vida. Té vida. Bé, no és la mateixa fusta quan l'has treballat que al cap d'un temps va canviant-te. I la fusta jo crec que ens ha permès un poc tota aquesta connexió que d'alguna manera buscàvem i al mateix temps disfrutar-la a l'hora de treballar. La resta de materials, pues en aquest cas, en el de l'escultura del Montcabrer, que és la que ha estat a l'Ajuntament durant molts anys i ara també en l'exposició,
Allí, en l'escultura aquesta, existeix el segon material, que és el ferro. El ferro, evidentment, és molt més costós a nivell de pes, més costós a nivell econòmic, més costós a nivell de què necessites d'altres persones per a poder fer alguna cosa amb ell. En aquest cas és fundició. Buscava crear una contradicció entre el que era la natura, entre el que era la fusta, entre el que eren les banyes i el que era la persona humana, no? Per això també el ferro està treballat amb moltes textures humanes. Estan les mans, però n'hi ha pneumàtics, n'hi ha petjades, n'hi ha les empentes, la planxa de fang, perquè això inicialment era una planxa de fang que tu després havies de fer-li un motle. El motle té que registrar totes les textures que tu estàs aplicant en el fang per a després poder-ho portar a una fundició i que això t'ho traguen, el que tu has fet en fang, que t'ho traguen en el ferro. Aleshores, després hi ha qüestions tècniques que jo penso en els processos industrials, per exemple, el fet de que el ferro tinga que tindre una resistència en un espessor mínim, perquè després van a ser molts quilos de ferro fundit, això va a pesar per a transportar o fer qualsevol cosa, va a suposar unes dificultats, al mateix temps, doncs, clar, el pes per quilo de ferro, el pagues a pes. Ja sabeu el que estava dient-nos Lola, sí. Que també està el paper de la indústria i de la fàbrica que produeix després, perquè l'artesania i la part creativa del paper està molt bé, o de tocar el fang i la fusta. Jo sobretot pensava quan ella estava explicant el fet de que tu fas una idea i l'has de deixar molt ben explicada perquè altres la puguen reproduir. Correcte. Que és molt interessant. El fet de quan tu la fas i tu la reproduïs, tens el control absolut sobre la teva obra, però quan tu la idees, que és una de les coses que intento explicar als meus alumnes, quan fan les vistes diàdriques d'un objecte, jo dic, és que després tu no vas a ser el que vaig a fer aquest dibuix, aquesta construcció. És que l'altra persona ho té que tindre absolutament clar, perquè un mil·límetre és un mil·límetre. I a més, quan comences a passar ja la part tècnica, deixes la creativa, passes la part tècnica, encara vas rectificant coses perquè van sortint problemes, vas la planta alçat i el perfil i al començar a naixer-te encara coses que t'estan encaixant. Encaixo, t'estan anant encaixant. Sí. Tot aquest fes dona molt de contrast i per anar acabant ja amb obres com la Dima, que és una llibreteta, que també està molt bé, perquè és una forma de llibreteta. Es poden fer coses grans, no? I, està xulo. Sí, bueno, però donava també, quan parlem de creativitat, el format, vau dir també la joia gran de Salvador o l'escultura que requereix de la foneria, però en aquest cas també la llibreteta d'Imani em va agradar molt. També m'agrada que ja sés tant tu com Rosario, que no està així. Rosario també ha fet les seues obres, són de caràcter acadèmic i són dibuixos, aquarel·les, sanguines sobre paper, d'acord? També és una qüestió molt propera, molt menudeta i molt a manoseta, d'acord? Com això ens afecta. I també, en el cas de Llorenç, les teves partitures que reflexen tot el teu univers i tot el teu concepte, doncs, clar, tècnicament, és ui, imagina que les has fet amb oli, val? Però diu tant, algo tan menudet, diu tant, doncs, com en el cas d'Eima, de Rosario, Elvira i va, totes i totes que estem així. Si voleu dir alguna coseta més per a tancar l'acte. Sí, jo volia comentar lo de les metàfores visuals, perquè en les il·lustracions que són senzilletes i acolorides n'hi ha algunes metàfores visuals que utilitzar, i si no ho explico un poquet, potser no saben. N'hi ha algunes, ne diré unes quantes perquè n'hi ha moltes més, però bueno, per exemple, l'estima al treball, que no sé si és la primera il·lustració, que n'hi ha peixets i papallones acolorides que estan en el riu nadant. Això és perquè la persona sent que l'amor al treball, l'estima, és estar gaudint pescant. Això és una metàfora visual utilitzada i d'alguna manera xicotetes coses pues, calen més. Per exemple, estar enamorat és un xic dins d'un globus que n'hi ha un cor al final que està enrailant-se, està volant perquè està despegant-se de la realitat. Molt bé. N'hi ha una que vaig a dir-la perquè esta me la va contar el meu sogre i és graciosa, la de la carretxina. La carretxina, regina ve de reina, no? En castellà, regina, perquè, i se diu aixina perquè no volia llaurar el bancal,
I en realitat, quan la llegem, té una corona al cap, té uns sabatetes de tacó i després té una tomaca roja en el culet perquè li va pegar una argilada al cul per a que es menejara i les esteles al cap. Ne veureu algunes més. Simplement això. Doncs sí, està tot dit. Segur que sí, seguirem i som temes molt interessants per seguir així. No fa més horetes més, però ja portem un bon ratet. No sé si el públic voleu dir alguna cosa. Jo per la meva part agrair a l'Ajuntament i a tècnics que ja has dit abans, però agrair a tots que heu vingut així. Hi ha una coseta que sí que volia dir, és també l'agraïment al fotògraf que va fer totes les fotos de les projeccions i del catàleg. Són Paula Felipe, Rafa Ortiz i també tenim alumnes de Dani, que té un cop nom. Dani Vicente, que està així amagat. Doncs que també són la part molt important i mireu com han participat així i ara queden en el catàleg, així que si voleu, si no voleu dir res, i no ha sigut.